El drac refredat. En Jules li encanta mirar el cel quan és de nit. El seu pare li ha regalat un telescopi molt xulo i sempre que poden, miren junts les estrelles. Un dia, però, van tenir un gran ensurt. Al mirar les estrelles pel telescopi, van veure que algunes s'apagaven. Espantats, van agafar el seu coet espaial per investigar què passava al cel. Just arribar a la lluna, van sentir una fressa temible. Bé, semblava un esternut immens. A poc, es van anar acostant cap a la fressa. Un drac molt gran, de color gris, amb la cua acabada en punxa, estava estornudant i bufant. Ara un esternut, ara una bufada supergrossa. Com que era molt gran i molt fort, cada bufada de les seves arribava molt lluny, fins a les estrelles. I de la bufada, algunes d'elles s'apagaven. En Jules i el seu pare ara en tenien perquè les estrelles no brillaven. Al tornar a casa, en Jules estava pensatiu. Recordava la cara del drac, que, tot i que semblava ferotge, també li va semblar molt trist. I pensava en les estrelles, que de ser boniques i brillants, passaven a ser negres i fosques. El seu pare li havia prohibit acostar-se al drac, però ell va decidir que calia salvar les estrelles. Si no, aviat ens quedaríem a les fosques. Sense que ningú el veiés, va agafar el coet espaial i va aparcar la lluna. Havia agafat uns quants peixos que la seva mare guardava a la nevera i els va oferir al drac perquè se'ls mengés. El drac, quan va veure en Jules, es va posar a la defensiva i li va ensenyar les urpes. Però quan va veure que en Jules li portava menjar, s'hi va anar acostant. Va ensumar els peixos que hi havia a terra i d'un glop se'ls va menjar tots. Després es va posar a plorar. En Jules el va tocar el cap per consolar-lo i el drac, que en realitat era molt carinyós, es va deixar amanyegar. El drac li va explicar a en Jules que se li havia acabat el foc. Feia uns quants dies que no treia foc per la boca i això el feia estar molt trist. Cada cop que intentava treure foc per la boca, només li sortia molt de vent, sense ni una mica de foc. I ho intentava i ho tornava a intentar, però només treia vent. I això, va pensar en Jules, és el que apaga les estrelles. Hem de saber per què se li ha acabat el foc. En Jules es va fixar que el drac tenia el nas vermell i que li sortien mocs. Drac, quants dies fa que estàs refredat? No ho sé, uns quants. I quants dies fa que no tens foc? No ho sé, potser els mateixos que fa que estic refredat. Doncs així t'hem de curar refredat. Espera'm aquí, no et moguis. I sobretot, deixa de bufar. En Jules va tornar a casa seva i va agafar aquella sopa tan bona que sempre li prepara la seva mare. La va ben escalfar i la va portar al drac malaltó. Té, beu aquesta sopeta ben calenta. També t'he portat 4 mantes. Abriga't amb les mantes i dorm una bona estona. De mica en mica, si fas bondat, ja veuràs que t'aniràs curant. I tal dit tal fet. El drac va anar menjant sopeta de la mama d'en Jules i va fer repòs, ben abrigat dins de les mantes que en Jules li havia deixat. Al cap d'una bona estona, ja no estornudava i li havia parat el goteig del nas. Va, drac, ara prova que et surti foc per la boca, li va dir en Jules. El drac va fer una bufada no molt forta
i de la boca en va sortir una espurna de foc. Animat, va fer una bufada més gran i aquest cop sí, que li va sortir una gran flamarada. Ho havia aconseguit, s'havia curat i tornava a tenir foc. El drac no sabia com agrair a en Jules que l'hagués curat. Estava molt content. «Puc fer alguna cosa per tu?», li va dir el drac a en Jules. Doncs la veritat és que sí. I en Jules li va xiu-xiuejar el que volia a l'orella del drac. Tots dos van jugar una bona estona, perseguint-se i rient. El drac va portar a donar una volta a en Jules, però en Jules sabia que havia de tornar a casa. Es van despedir i en Jules va prometre que aviat tornaria a visitar el drac per poder tornar a jugar. A l'arribar a casa, els papes d'en Jules l'esperaven amb cara d'enfadats. «T'has emportat la meva sopa i els peixos que havia comprat per dinar», va dir la mare. «Has agafat el coet, quan t'havia dit que no ho fessis», va dir el pare. En Jules els hi va explicar com havia curat el drac, i el pare i la mare es van posar molt contents, doncs les estrelles ja no estaven en perill. Això sí, en Jules va estar castigat una setmana sense veure la tele, per haver desobeït els seus pares. Els dies següents, en Jules, mirant pel telescopi, va poder comprovar que el drac, amb la seva flamarada, havia tornat a encendre totes les estrelles, tal com li havia demanat. El cel tornava a ser tan bonic que en Jules i el seu pare no es cansaven de mirar-lo.